Bé, doncs bon dia a tots. Gràcies per acudir a aquesta convocatòria. Avui, Román Sánchez, el regidor de Promoció Econòmica i Urbanisme, però avui està aquí per Promoció Econòmica, i jo, doncs, fem una de les rodes de premsa que més ens agrada, no? Que és anunciar ajudes per als sectors més desfavorits per tota la crisi sanitària, social i econòmica que estem vivint al nostre poble. Com sabeu, des de la Generalitat, des de la Diputació i des de l'Ajuntament s'han impulsat una sèrie d'ajudes directes per a sectors econòmics afectats, com dic, per la crisi de la Covid-19 i que han tingut que tancar els seus negocis o, si més no, pues, veure's molt afectats econòmicament aquestes pimes, aquests autònoms i aquestes microempreses a qui van dirigir les ajudes que avui anem a anunciar. Concretament, avui anem a anunciar les ajudes del Plan Resistir, que són el que se'n diuen ajudes parèntesis, que tenen una quantia, a Benicarló, de 893.744 euros, o sigui, pràcticament 900.000 euros, que seran ajudes directes per als sectors que ara anunciarem. D'aquests 900.000 euros, aproximadament, que seran les ajudes els diners que se destinen a aquestes ajudes, el 62%, que són 558.590 euros, els ha posat la Generalitat Valenciana, que ja els tenim a l'Ajuntament, ja ens ho va ingressar fa uns dies, el 22,5%, que són 201.092 euros, venen de la Diputació, que també ja es va fer l'ingrés als ajuntaments, i el 15% restant és fondos propis de l'Ajuntament. En concret, l'Ajuntament de Benicarló destinarà a aquestes ajudes parèntesis, que ara explicarem qui se pot acollir i de quina manera se poden acollir. És molt important que a partir de quan ho poden demanar i de quina manera se pot acollir totes aquestes empreses autònomes i microempreses, l'Ajuntament posa 134.061 euros. Les bases ja s'han aprovat i se publicaran al Boletí Oficial de la província el dissabte. Demà dissabte sortiran publicades al Boletí Oficial de la província i a partir del dilluns ja se podran demanar. El termini per a demanar-les són del dia 8 de març fins al 30 de març. O sigui que la gent té molts de dies per a poder-les demanar. És molt important també recordar que són 900.000 euros i que han fet un estudi de quantes empreses se poden acollir, aproximadament seran 400 empreses a Benicarló, les que marca els CNAES que diu la Generalitat Valenciana que es poden acollir, ara explicarem quines empreses se poden acollir, i que considerem que la quantitat és prou important per a que hi haguen diners per a tots, amb la qual cosa, si no en tinguessin prou, se faria un prorrateig, però se suposa que sí, perquè l'estudi previ sí que l'hem fet i considerem que serà suficient per a totes les empreses que es poden presentar. La quantitat de diners que cada autònom o microempresa pot obtindre són 2.000 euros per cada una de les empreses que ho sol·liciten, més una quantitat addicional de 200 euros per cada un dels treballadors que tenien donats d'alta fins al 31 de desembre de l'any 2020. De manera que aquestes ajudes són unes ajudes importants que està clar que no poden subsanar tot el perjudici que han tingut aquestes empreses en tot aquest any 2020, perquè pensem que, tal com explicarà després Román, els documents que s'han d'aportar són des del mes d'abril fins al mes de desembre de l'any 2020. Com dic, no se pot subsanar totes les pèrdues que han tingut aquestes empreses, però sí que considerem que és una ajuda important i que, a més, sabem que són ajudes compatibles en altres ajudes que ha tret també l'administració autonòmica, la provincial o la local. Recordem que a Benicarló ja vam traure també unes ajudes destinades a pimes i que algunes empreses ja es van poder acollir, i també vam traure tot el tema de bonos del comerç, que també va ser per a promocionar el consum en les botigues del nostre poble. Però aquestes, com estic dient, són ajudes que a més volem tramitar-les el més ràpidament possible, perquè quan està la necessitat de les empreses és ara, en aquests moments, no serveix de res
que poguéssim tramitar aquestes ajudes en un altre moment, que no sabem com evolucionarà la pandèmia i que segurament pues, ja tenen els establiments oberts o les empreses ja es comencen a funcionar. És en aquests moments el que les empreses necessiten. I bueno, aquestes ajudes van destinades a uns FENAES, que són els que apareixen en les bases, que les empreses poden mirar-ho, sobretot en quant al tema de comerç, pues, són productes alimentaris, tèxtils i altres productes, però sobretot en llocs de venda i en mercats ambulants, són ajudes que se destinen a aquest tipus de comerç. També hotels i allotjaments, allotjaments turístics, càmpings i aparcaments de caravanes, altres allotjaments, restaurants i llocs de menjar, provisió de menjars preparats per a esdeveniments, empreses de càtering, altres serveis de menjar, establiments de begudes, activitats d'exhibició cinematogràfica, vull dir que també agafem també tot l'àmbit cultural, activitats d'agències de viatges, activitats d'operadors turístics, de serveis de reserves, organització de convencions i fires, arts escèniques, activitats auxiliars a les arts escèniques, creació artística i literària, gestió de sales d'espectacles, activitats de museus, gestió de llocs i edificis històrics, gestió d'instal·lacions esportives, clubs esportius, gimnasos, altres activitats esportives, parcs d'atraccions i activitats recreatives i d'entreteniment. Creiem que és un ventall prou ampli d'empreses que es poden acollir en aquestes ajudes i, com dic, pues, hem destinat un apartat al web municipal per a que tot el procediment quede el més clar possible, ara ho explicarà Roman. Hem de dir també que tenim temps, vull dir, del 8 al 30 de març és un temps suficient com perquè les empreses presenten tota la documentació. Recomanem que es faci via telemàtica, però també la podran presentar presencial en reserva en cita prèvia. I, com dic, pues, les bases el que pretenen és destinar una xicoteta part de les pèrdues o de tot el patiment, no?, de que han tingut tots aquests autònoms, pimes i microempreses al llarg d'aquest 2020 degut a la baixa d'activitat econòmica, pues que poguéssim subsanar-ho. També vull ficar aquestes ajudes en el context de totes les ajudes que ha tret la Generalitat. Jo convido la gent que entre a la pàgina web del Pla Resistir, on està molt ben especificat totes altres ajudes que també són compatibles en aquestes ajudes parèntesis. També recordo que totes les activitats turístiques també des de la Secretaria Autonòmica de Turisme han tret unes ajudes específiques per al sector turístic i també hi ha crèdits de l'Institut Valencià de Finances a interès zero, inclús a fons perdut. No? De manera que convidem a tots els afectats, a tots els autònoms i a totes les empreses que puguin acollir-se a entrar a la pàgina web de la Generalitat, al Pla Resistir, que és tot un macro... una pàgina on estan totes les ajudes que cada una de les empreses en les seues característiques se pot acollir. Jo ja deixo a Roman que vos explique de quina manera i aniré passant també en el web municipal on està el banner per a que ho poguéssiu veure. Com ja ha comentat Charo, anem a explicar una miqueta quina és la mecànica o diguem un poc el detall de les ajudes, que com ja s'ha dit, seran del 8 al 30 de març el període per demanar-les, els dos dies inclosos, però que a partir de ja tenim un apartat web en la nostra pàgina web municipal en el que ja tenim posada tota la documentació necessària, tots els requisits, i des de la qual ja se pot entrar també a fer, a partir del dilluns, evidentment, se podrà entrar i fer els tràmits. S'ha de dir, en principi també, que són ajudes directes a autònoms i microempreses de menys de 10 treballadors, que han de complir, pues, que evidentment han de desenvolupar una activitat recollida a l'annex on estan els CNAs que s'han comentat fa un moment i que han d'estar o que tenien que estar d'alta el 31 de desembre. Han de desenvolupar l'activitat a Benicarló i en el cas de no tenir un local físic, el domicili fiscal ha de ser a Benicarló.
És important també destacar que en aquest cas, i donada la naturalesa de les ajudes, s'eximix d'estar al corrent de pagament de les obligacions tributàries davant de la Seguretat Social i de ser deutors amb l'administració. És a dir, que en aquest cas no seria un requisit el estar al corrent d'aquest pagament, d'aquestes obligacions. Els conceptes per als quals podem justificar l'ajuda són diversos. Com a resum, serien arrendaments de locals comercials, compres de mercaderies, despeses en subministraments, en reparació, salaris, quotes de seguretat social, tal. Hi ha algun més, però que pràcticament estos són conceptes molt generals i que pràcticament pues, totes les empreses podran presentar. I aquests conceptes, aquestes factures, com també s'ha dit, és des de l'1 d'abril de 2020 fins avui, pràcticament a lo que seria la data de publicació, que com esperem se publicarà demà, pues des de l'1 d'abril fins a data d'avui, totes aquestes factures serien objecte de la subvenció. S'ha de dir que pues això, la quantitat màxima és de 2.000 euros, i més 200 euros addicionals per treballador, donat d'alta a 31 de desembre. I, evidentment, què passa si una empresa no presenta 2.000 euros i presenta 1.800? Pues, evidentment, aquesta serà la quantitat màxima la que pot optar per la subvenció. En cap moment se podrà donar una subvenció superior a la despesa que se presenta en la sol·licitud. És important també dir que no s'han de presentar les factures ni els justificants de pagament, només la relació en el model normalitzat que figura a la web i que també a qui vinga presencial se li donarà. S'ha de posar una relació de les factures i, evidentment, omplir, això sí, per favor, que m'ho remarquen des del departament, omplir totes les dades, fer la suma final, tot això afavorirà molt després el que puguem tramitar amb més celeritat les ajudes i sí que l'Ajuntament tindrà un mostreig d'un 10% de les sol·licituds. Per tant, no presentem les factures, però ja que fem aquesta llista de les factures, el que hem d'intentar és guardar-les en una carpeteta i si a cas som dels afortunats que l'Ajuntament ens crida per presentar les factures, pues en un moment podem anar i presentar-les i serà un tràmit molt ràpid. No? Però en principi no s'han de presentar. Això sí, tinguem-les preparades, tant les factures com el justificant de pagament, per si són reclamades per part de l'Ajuntament. També comentar que, com ha dit l'alcaldessa, poden passar després dues coses quan acabem les ajudes. Una cosa és que ens sobren diners, en aquest cas, aquest sobrant se dedicarà amb aportacions municipals a algun altre col·lectiu dels que han quedat fora en esta convocatòria d'ajudes. I en el cas de que faltaren diners, ho tenim previst, no tenim cap notícia de que cap poble tinga este problema, pareix que el càlcul de la Generalitat pues, ha estat prou correcte, però en cas de que factaren, se faria un prorrateig. Per tant, totes les ajudes seran ateses, totes les que se presenten, evidentment, correctament i dins del termini. No hi ha un condicionant de tenir o aspirar a més ajudes o assegurar-me l'ajuda per presentar-la abans. Per tant, convé que preparem bé la documentació i la presentem dins del termini de manera el més correcta possible, però tampoc que correm per presentar-la perquè no serà això determinant a l'hora de donar l'ajuda. Les ajudes se poden presentar via telemàtica, insistim en que és la via més correcta i la que ens permetrà una millor comunicació. La via telemàtica a banda ens permet presentar les ajudes per la tarda, presentar-les el cap de setmana i si ens falta algun paper podríem presentar l'ajuda avui i dins de 3 dies presentar aquest paper que ens falta, aquest document que ens faltava, sense necessitat de demanar cita prèvia ni res. Tornem a accedir a l'administració electrònica, accedim al nostre expedient i adjuntem el document que ens faltava. Per tant, és la part més còmoda per a tots i més ràpida i, clar, evidentment, això ens interessa de cara a poder resoldre el més ràpidament possible. Aquells que no estiguin obligats a relacionar-se amb l'administració per mitjans electrònics ho poden fer de manera presencial.
Per això tindran que demanar cita prèvia. Aquí la recomanació és que la cita prèvia no es demane o no mos esperem molt al final del termini, no espera l'última setmana, en la mida del possible, perquè per evitar el que se'ns col·lapsen els últims dies el registre. No? De totes formes, tant el Departament de Promoció Econòmica com des del registre se tenen habilitades ja tota una sèrie de recursos pensant en aquestes ajudes i, evidentment, en funció de la demanda, pues, això podrà anar canviant. Al respecte, i tenim en la pàgina web, també ho podrem trobar, de totes formes jo ho dic, per si algú s'ho vol apuntar, dos números de telèfon, el 964-8250-13 i el 964-46-10-00. Estos dos números de telèfon, més un correu electrònic, afic@ajuntamentdebenicarlo.org. Tant els dos telèfons com el correu electrònic són la manera més apropiada de fer qualsevol consulta. Si tenim dubtes sobre si podem ser beneficiaris o no per la nostra activitat, si un gasto és justificable o no, qualsevol cosa que puguem tenir algun dubte, per favor, fem la consulta, perquè des del departament tenim gent preparada i esperant a resoldre totes aquestes consultes i per revisar la documentació si és necessari en cas de que tinguem dubtes. Quan millor se presenta la documentació, més àgil serà tot el procés. Cas de que en el tema presencial, en el moment presencial, faltara algun document, i en la part telemàtica també, pues, se faria una reclamació de subsanació des de l'Ajuntament i se donarien uns dies per rectificar. Fins i tot m'han arribat a dir que si en el cas de que el telèfon de cita prèvia no acabara d'atendre'ns per qualsevol motiu, podríem acudir també a aquests telèfons d'informació per gestionar aquesta cita prèvia. És a dir, hi ha tot un seguit de persones que estan preparades per atendre i atendre qualsevol reclamació, qualsevol dubte. En la pàgina web tenim des de lo que és la descripció de les ajudes, qui és el beneficiari, les quantitats, etc., com l'accés als models per presentar les ajudes, com també un apartat molt interessant de preguntes freqüents que anirem actualitzant en les preguntes que ens anirà fent la gent i les consultes, de manera que aquesta informació s'anirà actualitzant i pot resoldre també molts dubtes. I, bueno, no sé si hem dit algo, si teniu alguna pregunta ho podeu fer ara, perquè, bueno, la cosa és que, pues això, a partir de la publicació demà, ens revisem bé la convocatòria, totes les condicions, que tota la documentació que s'ha de presentar, s'ha simplificat al màxim, ja hem comentat, no s'han de presentar les factures, sí, és imprescindible la relació, evidentment, dels gastos, de les factures, de les despeses que tenim. Se ha unificat els documents de declaració responsable en un únic document, per simplificar també, és a dir, s'està treballant molt en que la documentació siga el més àgil possible i encara així, pues, tenim tots aquests canals, com he dit, de comunicació per resoldre qualsevol dubte que puguem tenir. El pagament se fa únic, és a partir de l'informe de totes les... De totes formes, se podria mirar si en algun moment se podria, diguem, a ralentitzar d'alguna manera el procés, pues, a lo millor podríem fer diversos pagaments, però en principi la idea és fer un únic pagament. De fet, la documentació s'anirà revisant, no s'esperarà a que acabi el termini per anar a revisar la documentació. Per tant, a molta gent se li pot demanar, per exemple, aquesta relació de factures que comentàvem, o si subsanar algun document que falte, se li demanarà antes de que acabi el termini. Per tant, estarem molt àgils en quant a, tal com se presenta la documentació, anar revisant-la i anar preparant l'informe per ser el més ràpid possible. Sí que és veritat que hi ha hagut ajuntaments, com el de Gandia i altres ajuntaments, que a medida que han anat presentant s'han anat pagant. Sí, per això us ho podem plantejar si en una setmana, pues, tenim 100 resoltes, pues, a lo millor també podríem fer dos o tres pagaments o el que sigui. Sí, sí. Jo sé que sí que hi ha hagut ajuntaments que ho han anat pagant a mesura que han anat resolent aquestes ajudes.